Al nucli urbà de la vila de Bagà s'hi diferencia clarament la part medieval de la població, construïda sota el Palau dels Pinós i resguardada per les antigues muralles que l'envoltaven, de les quals encara avui en queden algunes restes. En l'antiga vila dins muralles hi destaca per la seva bellesa la plaça Galzeran de Pinós, també coneguda popularment com la plaça Porxada. Té orígens documentats des del 1233, quan el baró de Pinós la fundà a redós del castell o Palau dels Pinós. Es creu que la seva construcció original havia d'anar lligada a la construcció de les muralles, que començà a desenvolupar-se entre els anys 1357 i 1358. I és per aquest motiu que els edificis que l'envolten són de notable antiguitat. Aquesta plaça ha esdevingut el punt neuràlgic del municipi, tant a nivell històric, cultural, com social i turístic de Bagà, ja que és en aquesta plaça on s'hi desenvolupen les principals festes de la vila. Una de les més importants és la Festa de l'Arròs, que es celebra el segon diumenge de febrer i es troba consignada a l'Arxiu de Bagà des dels primers temps de la fundació de la vila al segle XIII, quan els cònsols recaptaven donatius per tal d'oferir un àpat a la gent necessitada. Actualment l'arròs es cau en una paella de gairebé 3 metres de diàmetre i se'n reparteixen més de 2.000 fraccions. Un altre esdeveniment que s'hi celebra anualment són les festes de la baronia de Pinós, que inclou diversos actes i esdeveniments com el mercat medieval, la fira de demostració d'oficis i un sopar medieval a la plaça Porxada, on és totalment obligatori anar vestit d'època. També acull, juntament amb el poble de Vila-seca, la representació teatralitzada de la llegenda del rescat de les 100 donzelles. La llegenda ens narra l'expedició que Ramon Berenguer IV va organitzar per la conquesta d'Almeria, nomenant com a almirall de la flota catalana Galzeran de Pinós, qui juntament amb el seu cavaller Sant Cerní van ser empresonats en les llòbregues presons sarraïnes. Pel seu alliberament es demanà com a rescat 100.000 dobles d'or, 100 cavalls verges, 100 vaques bregades, 100 peces de brocat de tuïr i 100 donzelles verges. Per la seva part, la Fia Falla és una festa coneguda arreu del territori català. El 24 de desembre al capvespre, els fallaires encenen una foguera en un turó amb vistes a la posta del sol i al seu voltant esperen l'arribada de la nit. Quan el cel és fosc, encenen les torxes i porten el foc al centre del poble, en una vistosa davallada nocturna que alguns anys es fa acompanyada de neu. Els portadors són rebuts amb alegria un cop al poble, i en arribar reparteixen el foc entre els baganesos i baganeses que esperen amb les seves falles a punt. S'inicia aleshores la crema general, acompanyada en cants molt breus, Fia Falla, Nostre Senyor ha nascut a la palla, de la música i de les campanes de la població. Quan les torxes queden curtes, es fa una foguera amb les restes, sobre la que solen saltar els joves, i al seu voltant es forma una rotllana de joc i de ball. L'any 2010, la Generalitat de Catalunya la va declarar la Fia Falla com a Festa d'Interès Nacional, reconeixent així la seva singularitat i el seu valor històric i cultural.